Les restriccions actuals per frenar els contagis de la Covid-19 es prorroguen novament, en aquest cas durant dues setmanes més. D'aquesta manera, les restriccions que van entrar en vigor el dia 7 de gener continuaran vigents fins al proper dia 7 de febrer. Així ho ha decidit el Procicat durant una reunió celebrada aquest dimecres al matí, i és que tot i que el risc de rebrot ha baixat a 678 punts a Catalunya i la velocitat de contagi també ha disminuït fins a l'1,09, sí que s'han superat els ingressos hospitalaris i els pacients a la UCI, amb més de 612 malalts de Covid-19 a les unitats de cures intensives i més de 2.800 ingressats en total. Així doncs, continuen les mesures actuals amb confinament municipal diari, excepte en casos justificats, i confinament nocturn entre les 10 de la nit i les 6 del matí. Les trobades socials estan limitades a 6 persones de dues bombolles de convivència, com a màxim. A nivell comercial només poden obrir les botigues de fins a 400 metres quadrats i han de tancar durant els caps de setmana, excepte aquells establiments que venen productes de primera necessitat. L'hostaleria i restauració continuen també amb les mateixes limitacions, amb les terrasses al 100% d'ocupació i un 30% a l'interior, màxim 4 persones per taula i amb horaris limitats. El lliurament a domicili es manté fins a les 11 de la nit i la recollida al local fins a les 10. Pel que fa a les activitats culturals i recreatives, es manté la programació cultural estable amb un aforament del 50%. En l'àmbit esportiu segueixen tancats espais esportius interiors, excepte piscines, i a l'exterior l'aforament màxim és del 50%. Els actes religiosos i civils també mantenen un aforament del 30% amb un màxim de 500 persones a l'interior i de 1.000 persones en els actes exteriors.